El trastorn em van diagnosticar arran d'una etapa d'estrès molt gran, amb diversos components, no? L'estrès a la feina, el consum de tòxics, bàsicament marihuana i cocaïna, i que bueno, sempre no s'ha d'oblidar que és una enfermedad hereditària, en el meu cas. Sufrí un ataque maníaco, un ingreso. Ya vengo de antecedentes familiares con mi abuela paterna y con mi padre. Aparte de eso, se puede decir que en los años de juventud y adolescencia no llegué a sufrir bullying, pero sí que me costó bastante integrarme en la escuela. Y bueno, no sé si fue buscando una felicidad que no sabía encontrar o porque era lo que se estilaba en ese momento. Empecé a consumir tóxicos ya hasta que acabé dependiendo de ellos durante bastantes años. Els símptomes que vaig tindre eren símptomes d'eufòria, no? Una sensació molt forta, de que res et pot parar. I llavors és una grandiloquència, una irritabilitat, i això al final es deriva a una situació que no es pot suportar. Principalmente, y el que me sorprendió, la sensación de felicidad. Me sentía feliz conmigo mismo, con mi familia, y la necesidad de compartirlo, ¿no? Luego, la necesidad de no dormir. Y luego ya el irme olvidando quizás un poco de la seguridad, ¿no? Iba en moto y, bueno, a gran velocidad, sin ver el peligro. En la meva malaltia el tractament és bàsic. Jo rebo tractament farmacològic i tractament psicològic, més o menys amb una alternància d'un mes. Llavors és vital portar-se bé i fer cas del que et diuen. En estos momentos estoy tomando sobre todo un estabilizador para que no tenga ni subidas ni bajadas. Y luego tengo un antidepresivo bastante suave y bastante común. Les recaigudes es poden prevenir. Intentar frenar-les abans que arribin a ser eufòries o depressions. Bàsicament també hi ha cinc coses importants que jo practico, que és fer esport, prendre bé la medicació, controlar el son per anar bé 7 o 8 hores al dia, una actitud positiva davant de la malaltia, no prendre tòxics. Quizás está presente un poquito el estigma, pero no por parte del paciente, sino por parte de la sociedad. Si él puede hacer el trabajo igual que cualquier otro. És vital també tindre una feina a la qual puguis anar al teu psiquiatre, al teu psicòleg, i puguis, no tinguis una càrrega de feina de massa més de les 8 hores laborals, i evitar l'estrès, sobretot, evitar l'estrès. Llavors sí que es pot portar una vida normal, amb matisos.